Doncs Magnet, per mi, de fet, jo ho definiria com un glop d'esperança, perquè el que ha possibilitat Magnet és creure o bueno, demostrar que la lluita contra la segregació escolar no només ha de ser normativa, que ho ha de ser, sinó també pot ser formulada en positiu. I sobretot fent creure o demostrant que no és un problema, és a dir, que la segregació no és un problema que afecti o que només s'hagi de centrar en les circumstàncies que viuen uns centres en concret, sinó que és un problema que ens interpel·la a tots. I, per tant, això és el que bàsicament crec que ha aconseguit el programa. Que bàsicament el que possibilita Magnet és aquesta estructura de difusió, de donar-li una imatge, com deia abans, en positiu, i permetre precisament que no només ens mirem aquests processos com imposats, sinó que neixen bastant de la base, no? I Magnet possibilita precisament això. Interpel·lar a la base, que la base som els mestres, els alumnes, les filles, fills, famílies, i fer créixer la lluita des de la base, també dient, però, que els que estan més amunt també han de fer la seva feina, no? És a dir, no deixant de banda que no només depèn de nosaltres, dels que estem trepitjant el dia a dia, sinó que també depèn de l'administració, de la norma i de tots els que han de possibilitar que aquests processos de transformació al final arribin a bon port.